Moixeranga del Gemesí és més que la festa d'un poble, és un símbol de lluita i d'identitat que ha aconseguit ser patrimoni material de la humanitat. Enguany fa 40 anys que aquestes torres humanes van estar a punt de desaparèixer. Avui coneixerem els homes que, amb la seva força i constància, no deixaren que morir a la Moixeranga. Fer pinya i construir. Alçar al cel una festa que naix del poble i que fa el poble. Estem al Gemesí, en la plaça Major, i ens acompanyen Tomàs i Joan, mestres de la Moixeranga. Tomàs fa 40 anys va decidir que la Moixeranga no es podia acabar. Pues se recorda com una gran conquesta de algo que ja havia... Jo no m'atrevisc a dir mort, però sí que estava ferida, la festa. Mirant la foto d'aquells que l'acompanyen en la quimera, s'ompli d'orgull. Jo sóc este jovenet. Ja era el mestre. Este fa 40 anys. L'any 1973, ser moixeranguer estava mal vist. No hi havia gent per alçar les torres i la Moixeranga no va eixir a la processó de la Mare de Déu de la Salut. Podia acabar una tradició que començà el 1733, com recull el llibre de comptes de la vila. Des d'aquest moment, els obrers i els pintors del Gemesí, vestits amb tela de matalàs, alçaven torres com qui alça la bastida d'un somni. La Moixeranga és, per mi, un sentiment. La Moixeranga és més que, a part del sentiment, és més coses. És la força. La força d'un poble. Tomàs i Joan encomanen la passió als hereus d'una força que mai no caurà en l'oblit. Quants anys fa que pujares la primera vegada a la torre? A veure. Des que vas néixer. Vicent és feliç pujant al coll a Maria, agermanament de sang i de festa. Jo l'he vist com si fos ma vida. Amb ells, les mans del poble continuaran alçant-se i el crit damunt la Moixeranga ja no deixarà mai de sentir-se.